Bé, doncs, ja la tenim aquí. Acaba de sortir la nova convocatòria d'oposicions docents a Catalunya. I, a veure, la idea és desxifrar-ne totes les claus. Anem a pams. A veure què significa tot plegat i com funciona. Mireu, el document oficial és un totxo, Són 81 pàgines, però si haguéssim de resumir-ho tot en una sola xifra, seria aquesta. 1.100. Aquest és el total de places que surten a concurs. I clar, la pregunta és, com es reparteixen aquestes 1.100 places? Doncs tot i que hi ha 4 cossos docents diferents, la veritat és que el pastís no està gens repartit. La immensa majoria, més de 1.000 places, se les emporta un sol cos, el de professors d'ensenyament secundari. Ok, per no perdre-nos i anar pas a pas, aquest serà el nostre full de ruta. Començarem per la convocatòria en si. Veurem qui s'hi pot presentar, com fer la sol·licitud, com són les proves i, finalment, què passa un cop s'han superat. Vinga, doncs, comencem pel principi, la gran convocatòria. Què és exactament això? Doncs, bàsicament, aquesta és la resolució que ho posa tot en marxa. És el tret de sortida oficial que obre la porta a milers de persones que volen aconseguir una plaça de docent. I això ens porta a la pregunta del millor, la que segurament molta gent s'està fent ara mateix. Puc presentar-me? Quins són els requisits? Doncs, a veure, els requisits van en 2 blocs. Per una banda, tenim els requisits generals, que són els mateixos per a tothom, sense excepció. I per l'altra, els específics, que, com el seu nom indica, ja depenen del cos docent al qual es vulgui optar. Pel que fa als generals, no hi ha gaire sorpreses. Són els habituals. Parlem de coses com la nacionalitat, tenir l'edat legal, no haver estat apartat de l'administració, el que és típic en aquests processos. I atenció, un que és absolutament clau a Catalunya, tenir acreditat el nivell C1 de català. Això és fonamental. Arribem a un punt que, sempre porta cua, la famosa formació pedagògica. A veure, per a secundària i FP la norma general és tenir el màster de professorat. Fàcil, oi? Bé, no tant, perquè hi ha excepcions. Si es complien els requisits abans de l'1 d'octubre de 2009, es pot estar exempt. I un altre detall important, per als cursos d'arts plàstiques i disseny, aquest requisit de moment no s'aplica. Molt bé. Un cop tenim clar si complim o no els requisits, el següent pas lògic és com es fa la sol·licitud. Anem a veure la part més pràctica. Dates. Importantíssim apuntar-les. El període per presentar les sol·licituds s'obrirà cap a finals d'octubre del 2025 i durarà 20 dies hàbils. Compte, hàbils. I després, paciència, perquè les proves no començaran fins al març del 2026. I una cosa que ha de quedar claríssima. Tot, absolutament tot, es fa per internet. No hi ha paperassa. La sol·licitud s'ha de presentar obligatòriament a través del portal oposicionsdocents.gencat.cat. No hi ha cap altra via. Clar, presentar-se a les oposicions té un cost. La taxa a pagar depèn del cos al qual s'opti. Però un consell, val la pena mirar-s'ho bé, perquè hi ha bonificacions importants, de fins un 50% per a famílies nombroses o monoparentals, per exemple, i fins i tot exempcions totals en alguns casos. En resum, el procés és ben senzill. Primer, omplir el formulari en línia. Segon, pagar la taxa, també en línia. I tercer, esperar el correu electrònic que ho confirma tot. No té més secret. Bé, i ara entrem en matèria de veritat. Al cor de la qüestió, el que molta gent li fa més respecte. Les fases del concurs. Com funcionen les proves? El nom oficial és concurs oposició. Sona complicat, oi? Doncs en realitat és més simple del que sembla. Són 2 fases. La primera, la d'oposició, són els exàmens, i és eliminatòria, o sigui, s'ha d'aprovar per seguir. Només la gent que supera aquesta fase passa a la segona, la de concurs, que és on es miren els mèrits. Exacte. Un cop s'han aprovat els exàmens és quan l'administració treu la calculadora i comença a sumar punts. És la fase de concurs. Què compta aquí? Doncs sobretot 3 coses. L'experiència docent que ja es tingui, la formació acadèmica i un calaix de sastre anomenat altres mèrits. Cadascun d'aquests blocs té un topall de punts. I per què es fa així? Doncs la mateixa llei ho explica. La idea no és només trobar la persona que més sap de la seva matèria, com si fos un concurs de preguntes. El que es vol avaluar és l'aptitud pedagògica, les eines i les tècniques per saber ensenyar. En definitiva, es busca un bon docent, no només un expert. Perfecte. Imaginem que tot ha anat bé, s'han superat els exàmens i s'ha obtingut una bona puntuació de mèrits. I ara què? Ja està? Encara no, però gairebé. Vegem els últims passos. Superar el concurs oposició és, diguem-ne, la muntanya més alta. Un cop dalt, el camí ja és de baixada.
El que queda és presentar tota la documentació per demostrar que es compleix tot i després fer un any de pràctiques. Aquestes pràctiques ja són remunerades i un cop superades, ara sí, arriba el nomenament definitiu com a personal funcionari de carrera. En definitiva, el que hem vist és que tot aquest procés, tot i que pot semblar llarg i complex, no és més que un camí molt ben definit per a qui busqui una carrera estable i sobretot amb un impacte real a la societat, dins del nostre sistema d'educació pública. I bé, després de tot aquest repàs, la pregunta final és per a cadascú. És aquest el moment de llançar-s'hi? És una decisió molt personal, és clar. En qualsevol cas, des d'aquí, molta sort i molts ànims a totes les persones que decideixin començar aquest camí.